Aquesta última setmana, amb noves restriccions, la Guàrdia Urbana de Lleida ha interposat 33 denúncies per incomplir la normativa. És gairebé la meitat del total de les denúncies interposades des de l'inici de la pandèmia. La figura del gestor Covid a les escoles és clau per detectar els brots de la infecció. Són els anomenats referents que informen sobre el procediment que s'ha de seguir. Els centres d'atenció primària compten amb un equip de gestió que està funcionant positivament, ja que la situació a Lleida, diuen, està controlada. El Cadí La Seu buscarà la sorpresa aquest vespre a la pista del Totpoderós Perfumeries Avenida de Salamanca. Qui gaudeix del liderat momentani és l'AEM. Diumenge debuta a casa contra el Saragossa. Durant l'última dècada, el Festival de Pasqua de Cervera s'ha convertit en un dels màxims exponents de potenciació de la música clàssica catalana. El festival s'ha reprogramat entre el 14 i el 22 de novembre perquè no es va poder fer al seu moment per la pandèmia. Aquesta última setmana, amb noves restriccions, la Guàrdia Urbana de Lleida ha interposat 33 denúncies per incomplir la normativa. És quasi la meitat del total de les denúncies interposades des de l'inici de la pandèmia. Concretament, del 16 al 20 d'octubre, la policia local ha actuat en dues festes en diferents pisos, on s'han denunciat 18 persones, mentre que a la Mariola es van denunciar 15 assistents a una festa organitzada per un veí a l'antic mercat del barri. El nombre d'intervencions en diguem-ne, festes que es produeixen en pisos o en algun establiment aparentment tancat s'ha incrementat. Per tant, faig un toc d'alerta molt seriós, en el sentit que el que no ens podem permetre és que tot el que guanyem en la batalla diguem del sistema sanitari o tot el que guanyem mantenint el sistema educatiu en marxa no ho podem perdre per una laxitud doncs, a l'hora de fer aquest oci, per dir-ho d'alguna manera, clandestí. És per aquest motiu que l'alcalde apel·la a la responsabilitat per aplanar la corba i arribar a les festes de desembre amb el nombre de contagis estabilitzat i poder celebrar amb tranquil·litat, ha dit, la campanya de Nadal. En aquest sentit, la Urbana també ha intensificat el seu treball informatiu, especialment entre els joves. Es fa moltíssima pedagogia, sobretot amb persones joves i adolescents, animant-los doncs, a utilitzar bé la mascareta, a abandonar una determinada zona i, evidentment, una part important també són les denúncies per part dels ciutadans. La limitació horària de comerços 24 hores també pretén ajudar a frenar aquesta segona onada, incidint especialment entre els joves, evitant la venda d'alcohol a partir de les 10 de la nit, hora que hauran de tancar aquests establiments fins a les 7 del matí. L'inici del curs escolar provocava dubtes pel possible contagi entre els alumnes. A hores d'ara, a Lleida, sembla que la situació a les escoles estigui més controlada del que es pensava. Una de les raons és el bon funcionament entre els centres escolars i els centres d'atenció primària que estan en contacte contínuament. Els anomenats referents i gestors Covid a les escoles són clau per contenir i identificar els brots de la infecció. La situación está controlada porque estamos coordinados con el Servicio de Vigilancia Epidemiológica, con Salud Pública, con Primaria y también los gestores y los RECOS que hacen una tasca muy buena y muy eficiente. Es darle información de las novedades, los cambios que surgen en el proceso de actuación y si hay nuevos protocolos, informarlos. La tasca dels referents Covid a les escoles consisteix a informar per telèfon o personalment sobre el procediment i protocols que s'han de seguir. També s'encarreguen de trucar i identificar els contactes de positius. Està funcionant molt bé, a més, dia a dia ens anem actualitzant perquè és una tasca nova, és una feina nova que ningú de nosaltres ens havíem dedicat anteriorment, però a poc a poc van sorgint els protocols i nosaltres ens anem adaptant a les situacions que ens anem trobant. També tenim un funcionament diferent a cada àrea bàsica, ens organitzem una mica de manera diferent, però al final la nostra funcionalitat és la mateixa. Cada centre d'atenció primària té el seu propi equip de gestió i coordinació. A Lleida, en total, són 67 professionals.
Així de buida ha quedat la sala gran del Centre Cívic de Balàfia després que la Generalitat hagi prohibit qualsevol activitat presencial en aquests equipaments. Això ha parat la programació de moltes associacions que ja tenien en marxa un seguit d'activitats, sobretot enfocades al col·lectiu de la gent gran. Per nosaltres és una mala notícia, ens posa tristos, hem fet molta feina, però també comprenem que hem de complir amb les mesures, no? I que hem de protegir el sistema sanitari i ens hem de protegir nosaltres mateixos. Des d'aquesta associació havien començat a funcionar amb una quinzena d'activitats i limitant-les a una desena de participants. Ara hem vist com se'ls capgiraven els plans fins almenys l'any vinent. Mentrestant, estan estudiant com fer-les de forma telemàtica. Una varietat d'activitats no arribava ni al 50% de les que es feia abans, ni tampoc la gent s'ha anat a optar per la gent, veia les mesures i veia que la cosa funcionava, doncs s'ha anat incorporant. No? I perquè si alguna activitat és susceptible de poder fer al carrer, amb les mesures, doncs a la millor ho podríem fer, no? Com fan Tai Chi, per exemple, els xinesos, no? No sé si això és susceptible o no de fer. Podran seguir utilitzant aquest equipament i queden fora d'aquesta restricció els participants en les activitats socioeducatives i en programes de suport juvenil i de caràcter social. El mercat setmanal de Mollerussa ha presentat una imatge similar a la que és habitual després que la Generalitat hagi demanat limitar l'aforament al 30%. D'entrada, l'Ajuntament havia decidit reduir el mercat a parades d'alimentació i flor, però en els darrers dies va reconsiderar la mesura i finalment els paradistes de roba o complements també s'hi han pogut instal·lar. Al principi ens van dir que no i bueno, i ens va xocar una mica perquè estem a l'aire lliure, sí que estem amb la pandèmia, però bueno. Hem de mirar una miqueteta també l'economia i contents que hem pogut muntar perquè ens agafa en plena temporada. I bueno, almenys ja la inversió que hem fet amb la Genero d'hivern poder-la treure i ens ha anat bé. Estamos a l'aire libre, cumplimos los requisitos pertinentes que nos piden de alcohol, de mascarillas y de todo lo conveniente y creo que nosotros tenemos también derecho a poder trabajar un poquito. No hi ha hagut controls d'accessos al recinte, però diversos cossos de seguretat han patrullat per la zona al llarg de la jornada per evitar les aglomeracions de persones. Aquesta setmana posarem mesures, diguem-ne, dinàmiques, amb personal, protecció civil, policia, mirant de fer els controls, diguem-ne, possibles de no aglomeracions, perquè és molt difícil tindre un control d'aforament en un recinte que té tantes vèrtebres i tantes artèries, diguem-ne, comunicants. Farem el mercat i, si convingués fer alguna mesura més restrictiva o ampliar els mètodes del mercat per mirar de reduir aforament, ho miraríem de fer de cada setmana vinent. El mercat de Mollerussa ha tingut lloc a les places del centre urbà i al llarg del carrer Arbeca i de l'avinguda del Canal. Al voltant de 300 perruqueries de les comarques de Ponent han abaixat avui les persianes per demanar que es redueixi l'IVA al seu sector del 21 al 10%. La vaga, impulsada pel grup Creer en Nosotros, a Lleida ha tingut lloc davant la delegació d'Hisenda. L'objectiu de la concentració és aconseguir que el govern rebaixi aquest impost que consideren desproporcionat per a un servei essencial. Fa 8 anys, al 2012, nosaltres teníem un IVA essencial que era llavors del 8%, ens el van pujar a l'IVA de luxe, de cop 13 punts, al 21%, ens van dir que això era passajero per pal·liar una mica la crisi econòmica que hi havia i ens ho van fer a nosaltres i a altres sectors com la cultura, el cine, floristeries i altres sectors. A tots els altres fa molt temps que ja els han tornat el seu IVA reduït, però a les perruqueries encara estem amb l'IVA de luxe. S'ha demostrat durant la pandèmia que som un sector essencial. De fet, ens deixaven treballant quan tancaven tot. I si som un sector essencial, hem de tindre un IVA essencial. Des del col·lectiu denuncien que si segueixen disminuint els ingressos, moltes perruqueries i centres d'estètica hauran de tancar. En el nostre cas, i la majoria de companys, és un 30% menys d'ingressos. O sigui, és una baixada molt forta i llavors, clar, no, això és molt difícil de sostenir. Estem amb ERTEs i la majoria estan en ERTEs o han fet acomiadaments i clar, això si continua així es perdran molts llocs de treball. Els centres d'estètica lleidatans estan convocats a una concentració dijous per demanar la reobertura després d'haver de tancar els negocis a causa de les restriccions que va imposar la Generalitat la setmana passada.
Viatgen pel món a través de la música la musicoterapeuta Pilar Plana i el regidor de l'orquestra Julià Carbonell de Lleida han mostrat un ampli ventall d'instruments i gèneres musicals a una desena d'usuaris de l'associació L'Estel de Balaguer. El Teatre Municipal ha tornat a ser escenari del taller de musicoterapia Un matí d'orquestra que pertany al projecte Apropa Cultura. Aquest tipus de sessions apropen la música als col·lectius amb més risc d'exclusió social. La Paeria de Balaguer apropa aquest projecte a la ciutat malgrat viure un any complicat. Molt satisfets de poder dir compartir en aquest cas juntament amb la Orquestra Simfònica Julià Carbonell, amb la seva fundació, que el que permet és poder fer aquest apropament tant en aquest cas a les persones de centres especials com amb residències. Enguany pel tema de residències tenim més complicat per les limitacions que hi ha de moviment, però nosaltres creiem que aquestes activitats que són molt beneficioses pels nois i noies i les persones que les reben les hem de poder fer amb totes les normes de seguretat. Cada taller i cada concert és una lluita en aquests moments d'excepcionalitat a causa de la pandèmia del coronavirus, però la cultura no s'atura i s'adapta a cada situació. Cada concert i cada taller és una lluita i a vegades ens hem d'adaptar, ens hem trobat en molts casos en què ens hem hagut de desplaçar nosaltres, a vegades amb residències de gent gran que normalment són ells els que venien a fer el taller, doncs som nosaltres ara els que ens desplacem fins a la seva residència a fer el taller. També ens hem hagut d'adaptar a la desinfecció, tot el tema aquest que ara doncs, els instruments que portem ens toca desinfectar-los abans i després de cada sessió. La sessió prevista amb els avis de la residència de Sant Domènec queda suspesa a causa de les noves mesures imposades pel govern de la Generalitat. Uns 160 alumnes de diferents escoles del Pallars Sobirà han participat en la novena edició de neteja de rius. A través del projecte Iniciativa Rius, durant 4 dies es faran tasques de recollida de deixalles en diferents trams dels rius Noguera Pallaresa, Noguera de Tor i Noguera de Cardós. Aquesta primera jornada ha estat dedicada als infants. Nosaltres som una associació esportiva i creiem que inculquem dins de lo que és l'esport hi ha certs valors com la defensa del medi, no? La majoria dels esports pues, es fan al medi natural. Jo crec que aquesta és la base i el riu, també, que és font de vida al Pallars, és molt important que estigui en bones condicions. Aquests nens hi viuen cada dia i el disfruten. Unes tasques d'on se n'extreu tot tipus d'objectes i materials, com han pogut constatar els voluntaris d'aquesta jornada. Hem anat al riu a recollir la brossa que hi havia tirada per allí i pues, després amb un paper hem tingut que classificar com el que hem trobat. I pues, ens hem trobat més, jo almenys m'esperava menys basura i ens hem trobat molta. Hem recollit des de llantes de cotxe, ferros, paquets de tabac, caixetes. Hem classificat per diferents llocs, hem apuntat i hem fet un pes estimat. Des de l'Associació Esportiva Pallars ja fa temps que es treballa per conscienciar sobre la necessitat de cuidar el medi natural per part de tothom, els infants i joves del territori que hi conviuen dia a dia, el turisme que en gaudeix durant les vacances i també les empreses que hi treballen. L'Ajuntament de Targa traurà a licitació els propers dies les obres de millora de la piscina coberta municipal. Els treballs resoldran les deficiències que pateixen les instal·lacions, les quals es troben temporalment tancades, ja que, segons un informe tècnic, no reuneixen prou condicions per garantir la salut de les persones usuàries en l'actual situació de pandèmia. La intervenció sortirà a concurs dividida en tres lots: subministrament i instal·lació d'una deshumidificadora, renovació del sistema de ventilació i climatització i adequació d'elements de la coberta de l'edifici. Són unes obres que ascendeixen, superen el mig milió d'euros, pel qual ja tenim el crèdit concedit, i bé, esperar tot seguir una mica doncs, l'evolució, no?, d'aquesta licitació, les empreses que s'hi presentin, l'adjudicació, i en pic que estigui adjudicat comença l'execució de les obres. Les previsions apunten, per tant, a poder reobrir l'equipament la primavera vinent. La tramitació de l'expedient de licitació ja ha estat aprovat aquesta setmana per la Junta de Govern Local. El mateix òrgan també ha formalitzat l'acceptació d'una subvenció provinent de la Diputació de Lleida per un import de 152.000 euros. La
La Paeria de Balaguer ha començat aquest dilluns la reparació del paviment de la plaça Sant Salvador malmès pel pas dels vehicles. L'obra va a càrrec de la brigada municipal i està previst que finalitzi la setmana que ve. És una plaça on tenim un flux de viari important, no és un paviment continu com tenim a d'altres parts de Balaguer, que no es malmés tant, amb tanta rapidesa. Aquí són peces ceràmiques i amb el flux de vehicles i tal, doncs, de tant en tant hem de fer una passada per arreglar-ho. La plaça Sant Salvador serà remodelada de forma integral l'any 2022 gràcies a una subvenció important del PUOSC. Estem parlant de que la plaça Sant Salvador entre ja dins d'un projecte de cara al 2022, un projecte PUOS, en aquest cas, que ve amb una subvenció de la Generalitat. Hem redactat un avantprojecte d'una rehabilitació integral, total, de la plaça Sant Salvador. Aquest projecte aproximadament puja uns 420.000 euros, 250.000 dels quals venen subvencionats, és a dir, més del 50% del projecte vindrà amb subvenció, i farem, com deia, una reforma integral, en aquest cas, que englobarà paviment, englobarà enllumenat, englobarà xarxa de sanejament, xarxa de pluvials, que no li tenim i també li incorporem, la xarxa de pluvials d'aigües blanques. Amb aquest projecte, la Paeria vol destacar també el paviment de l'antiga església de Sant Salvador i posar en valor el monument. Després de rebre el València a casa dissabte i caure en un partit molt disputat, el Cadí La Seu té un nou repte d'alçada contra un dels equips forts de la Lliga, el Perfumerías Avenida. El tècnic del Cadí La Seu subratlla que hauran de fer un partit molt complet si volen competir-lo. Centrem-nos en començar bé, en dificultar els atacs de Salamanca, en tenir tantes vegades com sigui possible doncs el ritme, a partir del rebot defensiu per sortir amb velocitat, i a partir d'aquí pues, aviam fins on arribem i si podem complicar les coses a Avenida. El Perfumerías és líder, amb 5 victòries, empatat amb el València i l'Espart Girona. Per la seva banda, el conjunt urgellenc ocupa la vuitena plaça, amb un registre de 3 derrotes i 2 partits guanyats. En València està en una altra lliga, com Salamanca, però si som capaços de competir vol dir que tenim ambició, que som un equip guanyador i que ens és igual quin sigui el rival, no? Que el nostre objectiu partit darrere partit és intentar-lo treure. Dos enfrontaments en una mateixa setmana per a les urgellenques. Dimecres a 8:45 del vespre juguen al pavelló Würzburg de Salamanca i dissabte al Palau rebran el Benvibre. El conjunt urgellenc afronta la jornada intersetmanal amb una plantilla de 9 jugadores. La capitana Georgina Bahí no arriba per la lesió al turmell. La Geo segueix estant de baixa, bastant millor, però en principi la tindrem per dissabte, però no la fem viatjar a Salamanca. Per tant, bueno, anem una mica curt d'efectius, que és una mica el que ens fa patir més, perquè Salamanca té una plantilla molt llarga, el viatge és llarg, venim d'un partit exigent, dissabte en tenim una altra casa d'exigent. En la sisena jornada de Lliga, el Cedis Bàsquet lluirà una equipació de color rosa per sumar-se a la lluita contra el càncer de mama. El liderat del grup és anecdòtic. La Lliga acaba de començar i la EM ho ha fet amb una contundent victòria. Les jugadores, però, són conscients que no és moment de mirar la taula de la classificació i que ser líders ara no vol dir res. Valoren sobretot el grup que hi ha i l'esforç de tothom. Creo que es un equipo que está muy unido a la hora de jugar y se esfuerza muchísimo en todos los aspectos y eso es un punto positivo para poder sumar. La pandemia, igual que a nosotros, le ha afectado a bastantes equipos y bueno, es saber adaptarse, saber jugar con eso y bueno, yo creo que las aspiraciones del equipo son bastante buenas, las sensaciones también. També tenen clar que és una temporada incerta, però no descarten absolutament res. L'objectiu per a aquestes jugadores ambicioses és estar al més amunt possible i saben que tot i els canvis de l'equip, de moment han començat bé. Está muy complicado poder decir algo ahora mismo porque con toda la situación en la que estamos no se sabe muy bien qué puede pasar cualquier cosa. Entonces, no sé, pero la intención podría ser quedar arriba entre las 4 primeras. Després de la victòria contra el Collerenc de diumenge per 1-4, l'equip ja té moltes ganes de debutar a casa. Serà aquest diumenge al migdia, quan rebran la visita del Saragossa. Arriba el primer desplaçament per a l'ICG Força Lleida. Els de Gustavo Aranzana, tot i la derrota a casa, coincideixen en que estan bé i preparats per afrontar el partit contra l'Alacant.
Rival dur per als lleidatans, ja que en la primera jornada va guanyar la pista del Girona, un rival que els de Gustavo Aranzana no han pogut guanyar en aquesta pretemporada. Con ganas, ¿no? Al final es un viaje de 6 horas, pero bueno, hay que hacerlo. Al final esta liga hay viajes que el año pasado había viajes de 11 horas, así que comparado yo creo que con este viaje no es nada. 6 horitas yo creo que se pueden pasar rápidas, concentrados, descansar allí bien para el partido y intentar darlo todo. La plantilla reconeix que una victòria contra l'Alacant donaria molta moral a l'equip i que les derrotes no és que restin, sinó que també sumen, perquè et posen les piles i et fan concentrar-te encara més. L'Alicante a mi me parece un equipo muy ordenado, ¿no? Que sabe en todo momento controlar el tiempo, con John Park como base, por ejemplo. Tiene jugadorazos, Pitts, bueno, yo creo que es un equipo muy completo en todos los sentidos, que yo creo que va a estar muy arriba y que puede hacer daño a muchos equipos. Eso ya te he dicho, es el segundo partido de liga, yo creo que podemos darles un buen sustito ahí en casa, así que nada, vamos a ver qué tal se da. L'ICG Força Lleida ja prepara el partit contra l'Alacant, que es disputa divendres a les 8 al pavelló Pedro Ferrandiz. El Club Bàsquet Pardinyers no ha començat de la millor forma a la lliga i ha encaixat dues derrotes davant el Cornellà i el Gran Canària. Un dels grans problemes que arrossega l'equip de Gerard Encuentra és que no han sigut capaços encara de fer un entrenament amb tota la plantilla. Està, jo crec que és, anímicament doncs, és conscient de que les derrotes poden pesar una mica, no? Però jo crec que l'equip està clarament en construcció, sabent el que volem ser en un futur, no? Perquè crec que tenim moltes incorporacions noves, hem d'adaptar, estem tenint moltes baixes, és que des del principi, des de la pretemporada fins a dia d'avui, no hem pogut fer un entrenament tots els membres de l'equip plegat. No? Amb aquestes dues derrotes, el Pardinyers té clar que enguany el seu objectiu serà la permanència a l'Alep Plata. Si les coses haguessin començat d'una altra forma, segurament el punt de vista seria diferent. Permanència, intentar consolidar-nos, no? Jo crec que la idea fonamental ha de ser pues, intentar consolidar-nos a la categoria. Ja portem un any, aquest any hem repetit, no? Pues, l'objectiu ha de ser aquest, no? I més tal com hem començat, no? Si comences guanyant els 5 primers partits, pues, potser te pots plantejar altres. Ara que anem a derrotes, l'objectiu primer ha de ser créixer, ser competitius, intentar guanyar el màxim de partits possibles. No? El Club Bàsquet Pardinyers encara la tercera jornada que es disputa dissabte a 6:45 de la tarda al pavelló Barris Nord. Ja sigui amb mascareta per als exercicis més suaus o sense ella quan es pugui respectar la distància, la secció de bàdminton del Club INEF ha continuat els seus entrenaments per preparar-se de cara a l'inici de la competició. Distribuïts en diferents grups d'iniciació, tecnificació i de lleure, el club està a l'espera que la federació els comuniqui quan començarà la lliga i la 20ª de tornejos de la temporada. El club competirà enguany amb un equip a la segona divisió. El segon esport individual, el bàdminton, és més fàcil poder mantenir la distància, no hi ha contacte, per tant, entrenar i poder competir al bàdminton en la situació en la que ens trobem ara mateix és més fàcil que en un esport de contacte o col·lectiu. La secció té actualment una 50ª de socis. Disposen del pavelló cada dia de les 6 de la tarda a les 10 de la nit. Som estudiants, socis adults externs a l'INEF que participen de les activitats de la secció, que són entrenaments i que són partits i que són preparar-se per les competicions, però també hi ha una sèrie de socis que en aquest cas participen de la secció com, bueno, com a participants de l'escola o participants del centre de tecnificació. Són més de 50 participants de la secció i penso que no només és el que hi ha ara, sinó la projecció que anem creixent any a any per poder fer, pues, això, un club de bàdminton de referència aquí a la ciutat de Lleida. Molts d'aquests jugadors s'emmirallen amb la palista espanyola Carolina Marín, triple campiona del món i or en els darrers Jocs Olímpics. Asseguren que ha esdevingut tot un referent en aquest esport i que gràcies a ella ha augmentat el seu nombre d'aficionats. La 10ª edició del Festival de Pasqua de Cervera programa un total de 10 concerts de música clàssica catalana amb 8 produccions musicals. El certamen, que s'havia de celebrar a l'abril, tindrà lloc del 14 al 22 de novembre. La meitat dels concerts programats són de producció pròpia i retran homenatge a Pau Casals.
Des de l'organització s'ha destacat que la cultura és segura i s'ha remarcat l'objectiu de seguir fent del festival un punt de trobada per compartir les sinergies dels intèrprets. La idea va ser des del minut 1 pensar en reprogramar, parlar amb institucions, artistes, etc. I en aquest sentit hem tingut absolutament tot el recolzament. Després hi ha un altre factor important, que és que l'artista té ganes de tocar i malauradament no hi ha concerts. En aquest sentit, la Paeria de Cervera ha manifestat el seu esforç per continuar vivant la cultura amb les màximes garanties sanitàries. Perquè la cultura és necessària i la cultura és vital. Per tant, l'hem de fer segura. Nosaltres entenem que el Festival de Pasqua, encara que sigui al novembre, s'ha de continuar fent. Estem anunciant un festival per d'aquí un mes, que actualment es pot fer. Si d'aquí un mes no es pot fer, l'haurem de suspendre. Però sempre treballant cap a programar cultura, cultura segura. Així mateix, el festival ha limitat els espais i només es faran actuacions al Paraninf de la Universitat i a l'Auditori. A més, l'aforament es reduirà al 50% per tal de frenar contagis. El Cinema Un Xic arriba a la seva 5a edició en plena crisi sanitària, però a pesar de les circumstàncies i sempre que sigui possible, se celebrarà presencialment. El tret de sortida serà aquest cap de setmana, amb la primera de les 3 pel·lícules que s'hi projectaran. És una menys que l'anterior edició. La Paeria ha decidit cancel·lar la juvenil i mantindrà les destinades a un públic més familiar. L'any passat, altres anys n'havíem fet 4, en aquest any hem cregut oportú reduir una sessió que estava més adreçada a públic juvenil i en les condicions actuals hem preferit mantenir les que són més per a un públic més infants, més petits, públic més familiar. Aquest any, entre les novetats, destaca el canvi d'ubicació. La sala 2 de la Llotja acollirà les sessions a diferència d'altres anys, que era el teatre principal. L'entrada continuarà sent gratuïta, però seguint els protocols Covid caldrà reservar a través del web. I mantenint la limitació d'aforament i la normativa de seguretat, es distribuirà al públic per grups familiars. A casa també es podran treballar les temàtiques que enguany són la igualtat de gènere, la pau, la justícia i les institucions sòlides. Hem preparat materials pedagògics, materials educatius, que es podran descarregar de la web del Cinema Un Xic, per facilitar que les famílies puguin treballar els temes de què tracten els llargmetratges i ho puguin treballar amb els seus infants a casa. El cicle compta amb una estrena catalana basada en la caiguda del mur de Berlín. Es tracta de Fritzi, que es projectarà aquest diumenge. El dia 8 de novembre serà el torn de El vent entre les canyes i el 15 de novembre, El sostre del món.